les coses més importants de la nostra escola, o potser una de les coses que més ens diferencia, és l'acompanyament que fem nosaltres a l'alumnat. Aquí a secundària els mestres som especialistes i no entrem totes les hores que es pot entrar un profe de primària o d'infantil a la nostra tutoria. Però aquí a Maristes els tutors entrem una mitjana de 9 hores sense ser el profe de la matèria dins de cada tutoria. Això permet que nosaltres coneguem més el nostre alumnat, que siguem més presents en el seu dia a dia, que ens fem més propers en el que a ells els hi passa, i així a l'hora de gestionar tant els problemes o les inquietuds individuals com les grupals, fem que el treball a fer sigui més senzill i l'acompanyament sigui més empàtic o més proper a l'alumnat. Doncs quan la tutora està moltes hores a classe agafem més confiança amb ella i li podem parlar de temes que ens generen papallones a l'estómac per així transmetre-li aquests temes i que no ens preocupin tant com potser ens preocupen. La nostra tutora està amb nosaltres a les hores de projecte personal, també de treball autònom, també la majoria d'hores de projectes i també durant els bons dies i assemblea. Per ajudar-nos durant el curs, el que fa la nostra tutora és fem diferents tutories individuals, al principi també per mirar com anem i per mirar com anem evolucionant durant aquest curs de l'ESO.